he buscat la veu experta perquè al final ens hem posat una mica animals i parlarem de sexe animal. I això ens ho porta el Damià, que el tenim aquí al costat. Damià, hola. Bona nit, com esteu? Me sentiu bé? Et sentim molt bé. Que bé. Al costat, connectar avui, que si a les 7, que si a les 11 ja estem aquí. Hem fet els deures, He estat buscant tot el dia sexe animal. Però ho he buscat al Pornhub, al YouPorn, i clar, he trobat coses bastant bèsties, la veritat. No sé si és el que volíeu. Damià, jo de tu m'espero de tot, qualsevol cosa. No. A més ha sigut brutal, perquè em vas dir, em sembla que va ser ahir, que avui faríem això, i que busqués coses de sexe animal, i avui estava al zoo i ha passat una de les coses més bèsties que he viscut en ma vida al zoo, amb 30 anys d'ofici. He viscut un autèntic bucaque. Un bucaque monumental. El bucaque més gran que he vist a la història de la meva vida. I no us enganyo, és cert. Perdoneu, què és un bucaque? Què és un bucaque? A més en públic. Però estem parlant de... Digues, algú vol esclarir els dubtes, sí? Això, què és un bucaque? Un bucaque, busca-ho a Google, busca-ho a l'Iport. Un bucaque és quan molts mascles es corren sobre una femella, que és un clàssic dels millors pornogràfics humans, és un clàssic. Doncs jo avui, que anava a treballar protejat, no tenia ganes de treballar, anava pel zoo tranquil·lament i he vist el bucaque més gran de la meva vida. He flipat per un tubo. I no us enganyo, és cert, De fet, he fet un vídeo que no sé si el puc penjar, perquè no sé si hi ha menors, però era brutal. Era en un llac del zoo, llac de les carpes. I de veritat ha sigut increïble. Les carpes... Ara ens esclariràs si era un bucaque protagonitzat... Com? No ho sento bé. Damià, ara ens esclariràs si era un bucaque protagonitzat per animals del zoo o per aquesta parella que ens la vam trobar fa uns dies al metro i ara s'ha desplaçat al zoo aquests dies. No. Ha sigut un bucaque natural, un bucaque de peixos. Espontani. Un bucaque de peixos, però absolutament impressionant. Avui al llac de les carpes, penseu que les carpes es reprodueixen uns pocs dies a l'any. I avui ha tocat, avui era un d'aquests dies, i aleshores les femelles comencen a crear ous i tots els mascles es corren sobre elles, però d'una forma a saco. I és tan bèstia l'assumpte que s'ha fet 2 llits d'escuma de semen sobre el llac de les carpes. I no us enganyo gens ni mica. Fins i tot han vingut altres espècies a menjar-se tota aquella sopa increïble. Han començat a aparèixer ànecs, han començat a aparèixer altres animals que han entrat a dins del llac a menjar-se la sopa. És això, no sé si us interessa gaire, però... Estaves fent de guai. Ai, digues, Sergio. Era crema catalana, no?, per tots els peixos. Sí, tal qual. Sí, he flipat per un tubo. No sé si us interessa, el tema bucaque natural del zoo avui, però bueno, és l'anècdota. El més sorprenent és posar el llistó ben alt. Helena, t'anava a dir que no et preocupis perquè jo vaig descobrir que és un bucaque el dia que jo feia 30 anys, però de forma teòrica, ho esclareixo. Millor, sí, agraeixo. Jo és que aquesta paraula no l'havia sentit mai. Ho sento, perdoneu la meva ignorància. No. És que soc del col·legi de monges. Això es nota. El meu cas no, era públic, però no entrava al temari. Però, per tant, Damià, ens estàs dient que has fet de voyeur, que estàs practicant el voyeurisme al zoo. Sí. O de Félix Rodríguez. M'he quedat allà, perquè és un llac que hi ha una brana, m'he quedat embadalit. Bueno, jo i els ànecs, perquè han aparegut tot d'ànecs a menjar-se aquella sopa fantàstica. És maco, en veritat. Más soufflé, no? No sé si puc compartir el vídeo. Em sembla que sí, Espera, que ho intento. Veig que no hi ha malbaratament, el zoo? Tot s'aprofita. No, s'aprofita absolutament tot. Què més voleu saber? Pregunteu coses marranes, perquè m'heu dit que era un programa nocturn salvatge i tremendo, no? Home, digues, Sergi. El bucaque queda com una espuma al final, després d'haver-hi moviment entre les carpes, o al principi... Sí, es tracta d'això. El Sergio vol detalls. Aigua. Sí, el Sergi vol imatges. Torna a repetir, sisplau. Torna a repetir. Disculpa'm.
el bukkake, la fase segona entenc que és l'espuma pel moviment de l'aigua, no? Exacte, sí. És com l'oli a l'aigua? Quan tu tires un rajolí d'aigua? No. La fase no és d'oli, sinó que l'has d'imaginar com si fiquessis mistol a l'aigua i remenessis. És escuma blanca. És aquesta. I és una barreja dels ous de les femelles amb el sement dels mascles, i això, amb els moviments dels peixos desenfrenats, absolutament desenfrenats, perquè a més les femelles, per ser més esperar el tema, es van fregant contra les algues per dipositar els ous. I això fa que l'aigua encara bulli més. I a més, hi ha altres animals que apareixen a menjar-se aquests productes fantàstics i tot plegat fa molta escuma. Però molta escuma és molt exagerat, eh? Fa 2 dits d'escuma, literalment. 2 dits. Com quan et tires I mascles, tots saben que és un bukkake i les femelles no, em crida l'atenció. Està bé. Més preguntes. Bukkake al punto de nieve. Sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. És que has començat a posar de lliçó molt alt. Damià, jo no sé si tinc preguntes després. Sí, Damià, és habitual a la primavera com als éssers humans que hi hagi més sexe entre els animals a la primavera? Home, els animals ens donen moltes voltes. Nosaltres ara estem a la primavera. Penseu que ara en aquests moments a la natura en general i per tot arreu, tot Déu està copulant com bojos. Vull dir que és una autèntica boixeria. En el zoo ara mateix... Menys nosaltres. No ho sé vosaltres, jo no, perquè jo soc... Els animals no estan confinats. Perquè estic confinat sol. Però mentre estava veient les carpes amb aquest frenesí d'escuma, al costat meu hi havia un pavó reial amb totes les plomes obertes conquistant les femelles. Això és la realitat d'ara, és la primavera, s'ha d'aprofitar. Però no és casual, eh? Ara, com que hi ha molts recursos naturals, es tracta... Això del sexe gasta molta energia. Clar, això de follar tant ens desgasta els éssers humans, els éssers vius ens desgasta molt. Per tant, tots els animals ara estan follant com bojos, precisament perquè aconseguir aliment per recuperar l'energia és relativament fàcil. A la primavera és més fàcil. Per tant, és el moment de follar, perquè pots alimentar-te fàcilment i de gorra. Però és aquest el motiu biològic, no n'hi ha més. Però no vull ni pensar quan sortim nosaltres al carrer. Quan sortim nosaltres al carrer, jo crec que m'amagaré, perquè després d'aquest confinament, clar, estem tots desbocats i en riu-te'n de les cases i dels pavons reials del zoo. En riu-te'n. Sí, de fet, és tremendo, segur. Disculpeu, però és que m'heu dit que era un programa mundano, no? Sí. Les hores ja són hores adequades per parlar d'aquestes coses. Vinga, va, segur. Ara sí, perquè l'hem d'escoltar, l'hem de comprar i l'hem de ballar, sobretot això. I res, seguim parlant ara amb el Damià. Damià, saps què passa? Que no podies sentir-te. El Lalo... Aquest tema, no dic el sexe animal en si, però el tema de l'adonisme, el tema del sexe, jo crec que hagués pogut donar molt de joc, però llàstima que no podies sentir-te i llavors era molt difícil poder tenir una conversa entre tots els convidats d'aquest moment, però sí que, com has dit, ens ha entrat la Viviana. Benvinguda a aquest programa de Ràdios Confinades. Què tal, Viviana? Hola, què tal? Com esteu? Molt bé. Hola, Viviana, bona nit. De la societat, no? A la festa, que també. Us sento una mica malament, com? I que ens agraden tant aquestes històries. Digues. Sí, dic, us sento una mica malament. Viviana, has rebut la veu més tard i... Sí, oi? Costa una miqueta en algun moment, d'acord. Ja sé, si ho sento si trepitjo, que a vegades m'arriba la veu una mica més tard i me n'adono, potser en algun moment. Però estàvem dient això, que aquestes històries animals que ens portes sovint quan et convidem i que tant ens agraden, no? També companya del Damià del zoo i que també coneixeu aquests animals. Has trobat alguna situació com la que explicava el Damià ara mateix? Damià parlava d'un bukkake, però potser altres pràctiques sexuals entre animals que puguis explicar-nos? Bé, els animals tenen un ampli repertori, sobretot ara a la primavera, no? Que és quan estan ells més alterats, no? No sé què voleu que us expliqui. Per exemple, còpules, parlem de còpules. Hi ha còpules que són molt ràpides i hi ha còpules que duren molt. Em sentiu? Sí. Per exemple, parlem del temps, va, sí. No, per exemple... Digue, quins són els animals que dediquen... Quins són els que més s'ocorren? Que dediquen més temps al sexe?
Els elefants. Detallades, com dieu? Quins són els que triguen més, els que s'ocorren més? En el cas amb això que estaves dient, no?, de poder parlar dels temps. Un dels animals, Sí, exacte. per exemple, que té una còpula, que és molt Els animals Se talla una mica, Alba. Sí. Els talla tots. Parla-li de la polla del La tapir. connexió. Segur que els impressiona. La polla del tapir. El telescopi, no? Sí, parlant dels tamalls, o sigui, ja tornarem a les còpules, el tapir en proporció té un penis molt i molt gran. Si el tapir fa com uns 2, igual el penis li fa ben bé som una pota més. O sigui, és un dels animals que impressiona realment. O sigui, es veu quan... Espectacular, és l'enveja dels cuidadors del zoo, us ho asseguro. Ara ho apuntaré. Mirar a les imatges del Google. I quin animal heu dit que és, perdona? El tapir. amb palanca, no? Quan va al lavabo li fa palanca, no? Exacte. Val, i Viviana, i els animals que hi dediquen menys temps, els que van més ràpids, no faré bromes, que dona molt per fer broma, aquest tema. Pues, curiosament, un dels animals que va bastant ràpid és, per exemple, el ximpanzé. El ximpanzé, la còpula en si, dura molt poquet. O sigui, estan més temps... Van per feina. Dura molt poquet. En canvi, per exemple, un cargol s'està moltes hores copulant. Ho fa tot lent. Ho fa tot lent, el cargol. Exacte. Bueno, a més, els cargols, si no em falla la memòria, són hermafrodites, no? Exacte, són hermafrodites. Per això triguen tant, perquè, clar... Què utilitzo? Clar, com començo? Què faig servir ara? No, ho fan alhora. És a dir, penetren i són penetrats alhora, cosa que és màgica, és fantàstic. Qui no voldria ser un cargol? Clar, ja que... O sigui, fan les dues coses alhora. És un encaix absolut. És molt sofisticat, el cargol. Un encaix absolut. Però el que hem d'explicar que en el cas dels cargols, en un moment es comporten com a femelles, en un moment es comporten com a mascles, però que ja potser hi ha gent que es pensa que s'ho fan a si mateixos, i això no és així. No, s'ho fan una a l'altra i poden fer-ho alhora. No, Vivi, corregeix-me, si m'equivoco. Mira, el tapir, hem vist el tapir. Molt bé, aquest recurs. La palanca... Molt bé, queda clar. Molt bé. Té la palanca del tamany més gran que la cama, Observeu, Sí, el tapir... Pot haver-hi molt. El que es diria un trípode. És... Aquestes imatges, Déu-n'hi-do, Carles? Más, queremos más. Parlant dels tamanys, també, els animals que són més promiscus, per exemple, el ximpanzé, els macacos, per exemple, penseu en un macaco, solen tindre els testicles molt més grans que els altres. Tenen els testicles molt més grans perquè penseu que el que els interessa, parlant més científicament, és copular amb tantes famílies com sigui possible i introduir que el seu esperma sigui el guanyador. Llavors, si us hi fixeu, tenen uns testicles molt més grans. Vaja, com tots. Sí. Necessiten ser, no? Havia sentit... I havia sentit també... Vivi, t'ajudo. Podríem explicar-los la fantàstica diferència entre els ximpanzés i els bonobos, perquè em sembla fabulós i em sembla una gran metàfora de la humanitat, no? Que són dues estratègies, us interessa que us ho expliquem o no? I tant. És a dir, hi ha els dos animals més propers nostres, podríem dir que són els ximpanzés i els bonobos, però tenen dues estratègies sexuals absolutament diferents. Els ximpanzés, com deia la Bibi, i ho deia molt bé, que en sap més que jo, els ximpanzés tenen còpules ràpides i són còpules ràpides i el sexe en la seva vida és bastant secundari i només destinat a la reproducció. Però, en canvi, solventen aquestes relacions socials amb una gran violència, molta guerra, els mascles
demostren una violència i un masclisme absolutament exagerat. I en canvi els bonobos, que són parents molt propers, tenen una estratègia totalment diferent. Fan servir el sexe per tot. És a dir, el seu grau de violència és molt petit, són molt menys agressius, i quan tenen una situació d'estrès, la solucionen copulant. I copulen femelles entre femelles, mares amb cries, pares amb cries, pares amb pares. És a dir, a la que tenen un moment que diuen hòstia, hi ha una tensió, estic nerviós, no sé, pum, polvo. I així aconsegueixen frenar moltes situacions socials. Això és real, eh? Per tant, el bonobo és el gran ambaixador del fes l'amor i no la guerra. I a més és real, eh? Aconsegueixen frenar els seus conflictes socials mitjançant follant. I en canvi els ximpancers follen molt poc i fan molta guerra i constantment s'estan matant. És curiós, perquè els éssers humans som un eslabón perdido entre el bonobo i el ximpanzé, n'estic segur. O sea, el poliamor i el polisexo. Ah, exacte, sí. Podeu buscar, els tècnics, podeu buscar imatges de bonobos. Això són bonobos. Mira, això són bonobos, veieu? A més, tenen una gràcia molt maca, que fan els bonobos, a diferència dels ximpancers, fan l'amor de cara. És a dir, com nosaltres a vegades, clar. Veieu que estan els dos de cara, un així, pim, amb la postura del misionero? Doncs la postura del misionero és típica dels bonobos. Els ximpancers no ho fan així. Ho fan com a l'estil perrito, diguéssim. De tota manera, ara hauríem de revisar aquestes postures, ja sabeu, no?, que hi ha el Kama Sutra del coronavirus, que estan canviant les coses. Això no ho sé. No? Que és a 2 metres de distància. Bueno, s'estan promovent pràctiques en les que les boques no estan tan properes, no? De fet, algunes recomanacions estan tirant més cap al sexe anal o cap al sexe oral o així, altres maneres de fer les coses en la que estàs d'esquena, que no hi ha les cares o que no estem exhalant-nos una sobre l'altra, no? Tant de cara. Doncs una mica tirant per aquí. No sé com... Amb casco, es pot fer amb casco. Per exemple, en casco. Mascareta. Protecció per totes bandes. I una altra cosa, una pregunta que tinc jo, això és una qüestió que em ronda des que soc adolescent, que recordo llibres a casa de psicologia del meu pare i que me'ls mirava de tant en tant i recordo llegir alguna part d'aquests llibres en què parlava que la intel·ligència tant dels animals com nosaltres, que també podríem dir que som animals, hi ha un símptoma d'intel·ligència que és la masturbació, no? Que els animals més intel·ligents es masturben. Això, com ho coneixeu? Com ho veieu vosaltres? Jo no crec que sigui veritat perquè si no seria molt intel·ligent i no... I tampoc soc tan intel·ligent. Vull dir que... En època de confinament estaríem aquí fent connexió... Seria Einstein. Jo seria Einstein. No sé, Vivi, tu com ho portes al tema, com portes el tema intel·ligència, Vivi. També, la banda. A la banda. No ho sé, Vivi. En aquell llibre hi vaig llegir que en el cas tant de micos o ximpancers o en el cas també d'algun peix inclús i també d'algun mamífer, perdona, algun tipus d'ofins i en el cas de quins altres animals? Ja m'he oblidat, l'adolescència era... No, Alba, el zoo es masturba tot Déu. Teníem un còndor. Sí, teníem un còndor fa molts anys, un còndor dels Andes, que era un animal, te'n recordes, Vivi, d'aquell còndor? Que hi havia un tronc que estava absolutament allisat i era perquè es masturbava sovint amb el tronc. És a dir, la masturbació amb els animals és freqüent. Havia sentit a dir que un periquito, amb això del tronc, bueno, no era un tronc, era el palet de la gàbia, i jo pensava que era una conya, però... No, clar. Sí. Els ocells quan tenen necessitat i si no tenen parella o a vegades passa amb animals que han sigut criats a mà, que hi ha determinades espècies que reconeixen la femella perquè és igual que la mare. Això és real, eh? Aleshores, alguns animals que per algun motiu la mare no els ha pogut cuidar i s'han criat a mà per persones, no tenen clar la femella de la seva espècie. Parlo de femelles, però les femelles també de mascles, però les femelles també es masturben. I aleshores aquests animals van despistats, tenen el neguit sexual com vosaltres que esteu confinats i jo, que estem confinats, que bojos, doncs, i aleshores es masturben amb qualsevol cosa que els doni un plaer carnal, diguéssim, un plaer
físic. I això passa amb ocells, pot passar amb peixos i amb mamífers superiors per suposat. Els primats són els que més se la matxaquen. Vull dir, tot el que són primats, aquesta dita popular de te la desto más que un mono és veritat, no? Eso, sí senyora, l'has clavat. Doncs allò, matxacar-se-la com un macaco és real, deu vindre de quan els antics anaven al zoo i veien els macacos, doncs és real. Jo fins i tot hem vist, Vivi, tu també m'ho pots confirmar, a la galeria dels petits primats hi ha mascles de macacos o així que se la pelen mirant femelles, i això ho he vist. O sigui, estan mirant una femella que pel que sigui la femella no vol accedir als seus això i se la pelen. I hi ha femelles de primats que fins i tot s'han masturbat mirant els cuidadors. Això també ho he vist. Oi, Vivi, els mangabells grisos, te'n recordes? Hi havia una mangabell molt bonica i quan està... Perquè us explico una altra anècdota, si teniu temps, com que quan esteu confinats teniu temps a sobres, us ho explico. Hi ha primats que tenen, no són com nosaltres, que tenim aquest gel permanent, que és una bogeria, i són molt millors i tenen cels localitzats en el temps. Aleshores, les femelles, per indicar que tenen el cel, se'ls infla la vulva com un globus. Cosa que és de puta mare, molt millor que nosaltres. Aleshores, quan la vulva està com un globus, vol dir que es pot copular. Aleshores, i és tal qual, O sigui, la vulva... Heu sentit parlar dels micos del cul vermell? És per això. Perquè les vulves s'inflen i això és un indicatiu pels mascles que estan fèrtils. Em pensava que el cul vermell era resultat, no d'anunci. No, és com un semàfor. Dic, que vull follar? Us aviso. I hi ha algunes femelles que quan estan amb zel i són molt properes als cuidadors, doncs aquesta vulva infladíssima se la rastreguen contra la reixa com dient vine, toca'm. Això també passa. Sí, és bastant... No, Vivi, menteixo? La presentació, sí. Presenten el seu... O sigui, ensenyen que estan en plena ovulació. I van com loques. Clar, o sigui, al final els animals busquen recursos, no? Igual que fem nosaltres de forma més artificial per fer-nos veure o per atreure, doncs els animals tenen els seus recursos naturals també, doncs per dir hola. I les gallines són tan putes com diuen? Ostres, un bon tema el tema de les gallines. Les gallines no són tan putes com diuen. Els que són més putes són els galls, perquè toca, el normal amb un galliner és que hi hagi un gall cada 10 gallines. Per tant, el puta seria el gall, que es folla moltes gallines. No, la gallina... O sigui, hi ha 10 gallines que comparteixen un gall. Per tant, el puta és el gall, suposo. No? Però sí que és veritat que s'ajeuen, doncs, també a vegades, quan tens... Jo tinc gallines, i quan tenen molta confiança en tu, quan vas al galliner, a vegades s'ajeuen, que és com el símbol aquell de dir copula'm. Sí. El sexe intraespècie és bastant comú, encara que ho sorprengui. Això t'ho pot dir... T'ho pot dir també amb molt de coneixement de causa, ja que viu entre animals tant quan treballa, que està al zoo, no? Que en aquell cas es troba animals de tota mena, però en molts casos són animals d'origen salvatge, com els que té a la seva masia, no? Que són animals de granja. Hi ha alguna diferència entre el sexe entre els animals de granja i el sexe dels animals salvatges? No, la diferència és que els animals domèstics són més propers a nosaltres, i per tant, però, diguéssim, una gallina és més semblant a un paó reial, que és salvatge, i una cabra és més semblant a un mufló, diguéssim. És a dir, per ser domèstics en si no tenen un sexe comú. No, jo crec que en aquest cas no. I a més, jo crec que és un mite, vull dir que allò que els pastors es follen a les ovelles, doncs jo crec que no és massa cert. Ho suposo, no ho sé. Llàstima que no ha vingut al parc. Hem convidat... Jo havia fet els deures i havíem convidat un pastor perquè vingués a explicar-vos aquest tema, si era veritat o no, però no ha arribat. Al proper programa el portem. El convidarem potser en un programa que fem més de bon matí, que potser és més un horari més apropiat per un pastor, no? També cal parlar-li. Sí, de les pastors. Sí. Com que tenim temps, farem programes a totes hores per tots els públics a les 24 hores del dia, que ens van seguint, ens van veient. Déu-n'hi-do, doncs moltes històries. Jo no sé si teniu més curiositat. Hem parlat de tamanys, hem parlat del tamany més gran, el tamany més petit. El tamany més petit, no ho sé. El colibri? A mi no em miri. No sé, per exemple, el goril·la, en comparació, té el penis molt petit. El goril·la, pel tamany corporal que té... En proporció. Sí, no? Una altra curiositat són les mones d'aranya, que tenen un clítoris molt llarg. Es pot confondre, no?, amb un penis.
Damià, les mones aranya? Sí, els monos aranya i les hienes. O sigui, quan veieu una hiena i veieu que sembla que tingui un penis, és la femella. I al mascle no se li veu res i el que té penis és la femella, que és el clítoris que li penja, és veritat, i les aranyes igual, tens raó. Llavors també formes, no? Hi ha tots els felins que solen tindre com espines en el penis, o sigui, la penetració ha de ser dolorosa, no? Les espines. Hi ha diverses formes, no?, també de penis. Hi ha les serps que tenen doble penis. Com la llengua hiperina, o sigui... Com una tortuga. Exacte, sí. La llengua i el pene bífides. Llavors també hi ha el pop fa servir de penis una de les seves potes. Llavors també quan copula, doncs també la perd, la pota aquesta se'n pot anar. O sigui, hi ha una gran diversitat, de tot. Els pops i les persones també fem servir de penis les mans, no? També, bueno... No? Home, si tinguéssim 8 mans estaria bé, eh? Ríete tu del Satisfyer. A mi em diuen... Pues ríete tu. I en el cas de, no, per exemple, la mantis religiosa, no? És realment cert que un cop acaben de copular es mengen el cap del seu partner? D'aquests hi ha més animals, a part de la mantis. És cert, també hi ha moltes aranyes, que el mascle és més petit que la femella, i han de vigilar molt a no fer moviments raros, perquè si no també són menjats per la femella. O sigui, és quan si passen desapercebuts no passa res, però si fan algun moviment, llavors eliminats. O com va això? Els mascles solen ser molt més petits que les aranyes. Hi ha moltes espècies que l'aranya també es menja el mascle. Hem de vigilar molt, perquè són molt més petits. Déu-n'hi-do, un cop acaben el servei, fora. Ja no serveixen. Gràcies, molt amables. No hi estic d'acord, Hi ha moltes espècies que moren després de follar, moltes, com molts peixos, per exemple, no? Les truites pugen als rius, follen, desoven i els mascles moren. És molt comú o sigui, és una cosa comuna en moltes espècies que allò que també passa amb humans, tota la vida desitjant follar i quan folles et mors, no? Doncs això és bastant comú en espècies d'animals. Hi ha un ratolí africà, que és un ratolí que copula moltes femelles i acaba tan extenuat, se li baixen les defenses i acaba mort també. És una mica el que estem dient també aquests dies tan estranys, no?, de confinament, d'aquest coronavirus, que al final el que estem parlant és aquesta por a una possible mort, no? Doncs estem a vegades preguntant-nos, a veure, si tenim aquí una amenaça tan bèstia, no ens hauria d'enganxar follant, això? Claro. Sí, sempre s'ha dit follem que s'acaba el món, no? Exacte, doncs sembla que no ens ho estem prenent gaire en sèrio, això. Vaja, no sé, jo com a mínim no. Ara em ve al cap una fotografia que hi havia d'aquelles... No sé exactament, corria per internet una foto com de que s'acabava el món i estava tothom pel carrer allà, mig despullat, mig del carrer, de la cera... Aquesta seria l'estratègia Bonobo. Per treure'ns l'angoixa, no? L'ansietat. Exacte. La por.